Bon dia, famílies! Vuitena idea del blog Junts i Millor, aquest conjunt de propostes per sortir reforçats emocionalment dels dies que passem junts a casa. Mireu, la idea es titula El millor d'avui i consisteix en el següent. A l'hora de sopar, digueu cadascú dels que seieu a taula una cosa bona del dia. Per exemple, m'ha agradat molt quan hem mirat diapositives de quan els pares éreu petits. O m'ha agradat ballar la cançó que ha triat la mare. O el que m'ha agradat més d'avui ha estat quan el pare m'ha ajudat a assecar-me els cabells i després m'ha ensenyat a fer-ho tot sol. També podeu organitzar un concurs a veure qui diu més coses bones. Per què és important? Per què és bo això? Doncs perquè saber adonar-se de les moltes coses valuoses que tenim i que passen cada dia ens fa més forts emocionalment i més feliços. Valorar emocionalment els elements positius del nostre entorn i de la nostra vida quotidiana ens permet sentir-nos millor i més afortunats i compartir en família les sensacions positives sobre les coses senzilles és una manera de sentir que estem bé junts. Quan els adults ho fan, també ofereixen als nens i nenes un model valuós per aprendre a estimar allò que tenen i que sovint passa desapercebut. Per tant, què ha estat el millor d'avui? O quantes coses bones hem viscut avui? Una bona idea per fer conversa a l'hora de sopar. Hola famílies, la meva recomanació literària del dia d'avui sobre el tema Parlar en positiu és Un cistell de cireres de l'Alba Castellví. Algun dia en aquest blog havia de sortir aquest llibre i crec que avui és el dia més recomanat, perquè avui parlem d'això, de com parlar en positiu per fer créixer els nostres fills de manera responsable. I a aquest llibre trobareu 8 contes on tots i cada un d'ells parlen d'aquest tema. Us el recomano. Bones lectures!